Si pensem en el riu Serpis en un bon estat ecològic, a més de reduir els impactes ja tractats en els clips anteriors, hem de fixar-nos en l'hàbitat que envolta aquest entorn, el bosc de ribera. Aquest es caracteritza per estar format per arbres caducifolis, adaptats a viure en condicions d'aigua abundant, i es situa a banda i banda del riu. Alguns dels arbres que el conformen són l'alber, l'om, el fleix i diferents espècies de salzes. La millor representació del bosc de ribera a la Safor la trobem a Vilallonga, concretament al Racó del Duc. L'ecosistema de ribera és tan important per al riu com per a les poblacions veïnes, ja que, entre altres coses, millora la qualitat de l'aigua que arriba al riu. Actua com a corredor ecològic per on la fauna es desplaça. Redueix l'erosió, augmentant l'estabilitat dels marges. Ajuda a disminuir el risc d'avingudes. Suavitza el microclima de la zona i proporciona recursos a la fauna i a les poblacions. Per tant, si volem gaudir del riu Serpis en un bon estat de conservació, no només ens haurem de fixar en la qualitat del seu ecosistema aquàtic, sinó que també haurem d'intentar recuperar a llarg termini el bosc de ribera. Thank you.